Cementiris de Barcelona, que des de fa ja molts anys amb la Clàudia Pujol i amb la revista Sapiens tenim una col·laboració, vaja, excel·lent i molt reeixida, que, com avui farem, ens permet, entre altres coses, portar doncs, a la memòria o rememorar entre tots plegats figures emblemàtiques de persones il·lustres de la nostra ciutat que ens han deixat i que han deixat una empremta enorme a la ciutat i, en molts casos, de forma universal, com avui també veurem. Avui, insisteixo, tenim, rememorem la figura d'en Manuel Vázquez Montalbán, de la mà d'en Daniel Vázquez Sallés, el seu fill, i anteriorment, alguns de vostès segurament han vingut, ho hem fet amb altres figures, fa poc Salvador Seguí, en Paco Candel, Joaquim Blume, Jordi Zapatepí, Mari Sampera i tants d'altres. En definitiva, el que intentem des de Cementiris de Barcelona, en aquest cas amb l'ajuda de Sapiens, és mantenir la memòria viva de persones que van oferir un gran llegat a la ciutat. Nosaltres des de Cementiris, òbviament, també treballem per alimentar la memòria individual i col·lectiva de la ciutat i ens sembla i creiem que és encertat que a través de figures il·lustres, com per exemple la que avui recordarem, doncs, estem en el bon camí. Però també ho fem a nivell general amb persones més anònimes. És a dir, estem treballant i aviat ho activarem, la possibilitat de que les famílies que doncs, tenen una defunció i que doncs, bé, fan la inhumació als nostres cementiris o la cremació puguin immortalitzar els seus éssers estimats amb una biografia que podran penjar, si ho volen, a la web de Cementiris de Barcelona, on hi ha les biografies de tantes i tantes persones il·lustres, o simplement deixar-ho més en el seu àmbit privat. Cementiris de Barcelona, més enllà de la funció sempre trista que realitzem doncs, en el final de vida de les persones de la comunitat, també treballem per posar en valor el patrimoni, l'immens patrimoni arquitectònic i cultural que els cementiris doncs, hi romanen. Tenim cementiris molt antics, Poblenou el més emblemàtic, 204 anys, si no vaig errat, alguns més nous, com Collserola, però tots ells, evidentment, doncs, insisteixo, recintes doncs, de memòria de tantes i tantes generacions, però també doncs, a través de el treball doncs, dels millors arquitectes de cada època, dels millors escultors, doncs, tenim un patrimoni que també ens interessa conservar. En definitiva, treballem per generar doncs, activitat, cultura, i doncs, per tant els agraïm també la seva presència aquí, molt especialment també doncs, el suport que rebem de Sapiens, i en aquesta ocasió especial doncs, la presència de Daniel Vázquez. Els deixo amb Clàudia Pujol, que és la directora de Sapiens, qui farà la presentació del ponent. Gràcies. Molt bé, hola, bona tarda a tothom. Un agraïment al Museu d'Història de Catalunya per deixar-nos aquest auditori. També a Cementiris de Barcelona per confiar en Sapiens en aquest cicle de xerrades sobre personatges històrics que deu fer ben bé 10 anys que estem fent. Creieu-me si us dic que aquestes parets jo crec que han fet un màster accelerat d'història, sobretot d'història del segle XX. Coincidint amb el 20è aniversari doncs, de la mort del Manolo Vázquez Montalbán, li vam demanar al seu fill, amb el Dani, si ens podia fer una xerrada sobre bueno, un dels autors més estimats de la Barcelona de la segona meitat del segle XX. En Dani Vázquez Sallés, ell és llicenciat en Ciències de la Informació per la UAB, va estudiar cinema a Nova York, va estar molt de temps vinculat en aquest món. Després va introduir-se doncs, en l'univers del periodisme i de l'escriptura i va escriure nombrosos llibres com Recuerdos sin retorno, El príncep i l'amor, Flores negres para Rodi, Comer con los ojos, La fiesta he terminado. Com podeu veure i deduir per alguns d'aquests títols, si no alguns no us els heu llegit, hi ha dues temàtiques que són molt omnipresents en la seva obra, que és justament la gastronomia i la novel·la negra, no? Que justament eren dues també de les passions del seu pare. I és que el Manolo, ara ens ho explicarà infinitament millor el seu fill, doncs va ser un personatge molt polifacètic, va néixer al Raval de Barcelona, no va conèixer el seu pare doncs, fins que era un nen de 5 anys, no? Perquè el Manolo doncs, l'havien empresonat per motius polítics, va estudiar Filosofia i Lletres a la Universitat de Barcelona, on va conèixer la seva futura esposa, l'Anna Sallés, que també ens acompanya avui, i tots dos doncs, van ser, com sabeu, uns lluitadors antifranquistes.
Des de molt jove, en Manolo va col·laborar amb infinitat de mitjans de comunicació, no? Amb nombrosos pseudònims, alguns dels quals molt divertits, que no sé si el Dani farà referència, però en tot cas es va convertir en una referència necessària en la consciència crítica aquesta d'esquerres, podríem dir-ne, de la segona meitat del segle XX i sobretot doncs, en un referent de la novel·la negra tant catalana com espanyola. Molts de nosaltres, almenys parlo per mi mateixa, el vaig conèixer pel cicle de novel·les policíaques protagonitzades doncs, pel detectiu privat el Pepe Carballo, com Jo vaig matar Kennedy, no? L'assassinat al Comitè Central, Els mars del sud, que va guanyar doncs, el premi Planeta. Carballo va ser el seu personatge segur més famós, més conegut i tenia una sèrie doncs, de trets en comú amb el seu creador, no? Aquest bon observador, aquesta persona irònica, desencantada també de la política i amant de la bona taula. De fet, jo vaig tenir la sort de conèixer el Poquet, però sí que el vaig conèixer personalment en la seva faceta de crític gastronòmic, perquè el teníem al Consell Assessor de la revista Cuina, on vaig treballar doncs, uns anys fa bastant temps, i allà també ens vam conèixer, també molt breument, amb el Dani. En tot cas, va ser deixar la revista Cuina i llavors amb qui vaig començar a tenir relació va ser amb l'Anna Sallés, amb la historiadora Anna Sallés, doncs, quan vaig començar a treballar a la revista Sapiens. Per tant, d'alguna manera he tingut la sort de conèixer doncs, tota una família que crec que la història d'aquest país els hi deu doncs, un merescut reconeixement. Dani, com vulguis. A veure, ara? Dic que sovint un pensa que el fill és el que més sap del seu pare i això és mentida. I a vegades és bo no saber tot. Avui, just a les 4, he estat reunit amb Nabona per acabar de treballar aquest llibre que es presenta el dia 17, que és el llibre inèdit del meu pare, que es va trobar a la biblioteca. I bé, jo crec que és el millor homenatge al Manolo és la publicació d'aquest llibre inèdit. Sí, és veritat, la gastronomia, el futbol, un és una miqueta el que mama a casa, no? I em segueix agradant molt la gastronomia, el futbol, i sóc un cuiner de tant en tant. Vaig ser pinxa del meu pare molt temps, allò, Daniel prueba esto, Daniel prueba l'otro, què he puesto aquí, què he puesto allí, a veure si adivines. Suposo que el que l'he fet il·lusió és que jo em dediqués a la cuina, però no vaig fer-ho, és un ofici tan dur que no va entrar entre els meus plans. Fa 20 anys que va morir el meu pare. Jo sempre he intentat tenir-lo present a la meva memòria. Ho vaig fer en el desè aniversari de la seva mort. Vaig publicar un llibre que es diu Recordo sin retorno, per Manuel, on feia una reflexió, no? Una carta oberta amb ell, una reflexió sobre el pare absent. I bueno, li feia totes aquelles preguntes que un es deixa al tinter, perquè sempre pensem que la gent que tenim al costat doncs ja tindrem temps de fer-li preguntes i quan és el moment de fer-li ja no hi són. I allà hi havia moltes reflexions sobre ell, sobre la nostra relació, sobre la seva vida com a escriptor, com a periodista. I va ser la primera, diguem, el primer, diguem, la primera llibre dedicat al meu pare. L'últim llibre, que és un llibre dedicat al meu fill Marc, que va morir fa 2 anys i mig, també hi apareix molt el meu pare com a absència, no? És aquesta sensació de se te'n va el fill, on va parar el fill i sempre esperes doncs, que estigui cuidant-lo el seu avi. Fa 20 anys que va morir el meu pare i encara em fan aquella pregunta de què pensaria el Manolo d'això. Suposo que ara pensaria molt perquè hi ha molta feina, no? Hi ha moltes coses a pensar, però normalment sempre dic el mateix, no en tinc ni idea. No en tinc ni idea perquè han passat molts anys, la realitat és molt diferent i no en tinc ni idea, tampoc vull... Sempre hi ha, per exemple, una cosa que va passar, va ser en un meeting de Yolanda Díez amb l'alcaldessa Colau, es van apropiar de la memòria del meu pare dient que Manolo no es votaria. No sé si van fer un exercici de Ouija o alguna cosa, però em sembla una mica
agosarat fer aquestes prediccions perquè no se sap. El Manolo, abans de tot, era el meu pare. I el Manolo, jo crec, pels amics, a part de ser un personatge torrencial, intel·lectualment torrencial, bàsicament jo crec que era una persona d'una generositat extraordinària. Era molt, molt generós. Tan generós, inclús, que inclús un dia vaig trobar, que feia 2 anys que havia mort, i vam trobar a la biblioteca de Cruïlles un llibre escrit per Salvador Sostres. Curiosament, Sostres és una persona que des del dia que va morir el meu pare es va dedicar a ennegrir la seva memòria a base d'articles terribles, amb insults, bueno, la seva tècnica. Però justament en aquell llibre que li havia presentat al meu pare 2 anys abans de morir, el Sostres posava a la Milud intel·lectual. I vaig pensar, ostres, realment, que curta és la memòria, no? El fet és que el meu pare va morir fa 20 anys. Jo crec que va tenir una premonició de mort. Això ho vam trobar en un llibre de poemes que es deia Pero el viajero que huye, que és un títol que sempre m'ha agradat molt i que he utilitzat molt sovint. I allà hi havia un poema que exactament diu: el cartero ha traído el Bangkok Post e Thailandia Travel una carta sellada a la muerte de un ser querido para la muchacha de mi American Breakfast cada mañana. És curiós que això ho escrivís 10 anys abans de ser mort i que fos de Tailàndia on morís. És com si tingués una mica de... El meu pare ja tenia, jo crec, molta intuïció de les coses que passaven. Un dels seus llibres, L'Aznaridà, que és un llibre pòstum, un llibre que publiquem un mes després de morir, que es diu L'Aznaridà, que és una reflexió sobre el poder d'aquest gran home, d'aquest gerro xinès que no para de parlar. Aquest senyor doncs era molt premonitori del que anava a ser aquest senyor i del poder d'aquest senyor. Però amb la distància, jo crec que el missatge de Montalbán està molt present. Segurament no sé si és perquè la gent té necessitat d'aquest missatge o d'algú que els digui els dilluns què passa amb les coses, no? Hi ha una certa sensació d'orfandat, però esclar, era una persona, jo crec que és un dels últims renaixentistes que hi ha en aquest país, perquè és periodista, és escriptor, és assagista, és poeta, i sobretot és un home que la seva novetat va ser introduir el que és la cultura popular a la literatura. Sovint el meu pare em deia, és que aquí en les novel·les, és que aquí nadie come. Nadie come, és que nadie come, es parece que beben de l'aire i que també beben agua, no sé, tot, nadie come. I ell fa una cosa valenta, que és introduir el futbol, la cuina, la música popular, des de les coples fins la música, el rock, a la literatura, no? O sigui, entendre que estan agermanades la cultura popular amb l'alta literatura, perquè en el fons la literatura ha de ser un reflex del món on vivim. Encara que ell fos una persona, un renaixentista, ell, quan li preguntaves i què ets, ell manifestava doncs, tranquil·lament, deia, miri, jo abans de tot només sóc un poeta. Jo crec que ell es considerava abans de tot un poeta, és la vertent literària que ella sentia més còmoda i on podia divertir-hi tot allò que li agradava. Des de coples, música, futbol, tot està a la seva poesia. Ara bé, si hi ha una cosa germana a totes les obres del meu pare, des de la periodística fins a l'assagística, fins a la poesia, és el seu origen d'un nen del barri xino. El barri xino, la seva memòria, és present en tots els llibres que ell fa. Si jo veig, mireu, he intentat, aquests dies he estat repassant l'obra que va escriure, i mentiria si digués que ho he llegit tot. He llegit moltes coses. Inclús mirant l'obra que ha publicat, he descobert llibres que jo no tenia ni idea que havia escrit, perquè era un home que era una persona, jo crec que era un home amb tanta curiositat que aquesta curiositat la vertia amb l'escriptura. També cal dir que una de les frases que sempre em va dir ell, hi ha diverses frases que em van marcar molt al llarg de la seva vida i que em va dir, que a mi sempre m'han marcat, que una era, al principio vivia per escriure, ara escrivo per a vivir. És veritat, quan es va professionalitzar, diguem, quan ja va entrar a la roda de la marca Vázquez Montalbán, perquè era una marca, escrivia per viure. Abans de convertir-se en marca, ell vivia per escriure. O sigui, el que feia era acumular experiència per després traslladar-la a l'escriptura. Hi ha moltes,
tota aquesta influència, sobretot es nota molt en la seva, en la seva, en la seva literatura, una frase que també em deia molt, deia: la nostàlgia és la censura de la memòria. El meu pare no era nostàlgic, era un home que tenia una memòria prodigiosa, capaç d'anar a un museu i recordar les coses com ningú. Era una persona capaç de llegir llibres i extreure el que ningú era capaç d'extreure. Però sobretot ell el que va ser el que va voler és reivindicar la memòria, i que evidentment, com a nen del barri xino, tota aquella memòria venia del jardí de la seva infantesa. Hi ha un fragment d'un poema, ell sobretot tenia dos escriptors que el van marcar molt, que era Pavese i Eliot, i hi ha un fragment de La Tierra Baldía d'Eliot, que és: abril es el mes más cruel, criando lilas de la tierra muerta, mezclando memoria y deseo, removiendo turbias raíces con lluvia de primavera. Ell, precisament, quan li van fer l'antologia poètica, la va titular Memòria i Deseo. O sigui, tot allò que tu vols pensar, no? La teva memòria va arrelant al teu cervell, i després tots els desitjos que a partir d'aquesta memòria vas creant. Però no sempre la realitat, no sé, és molt, molts cops la realitat sempre supera la ficció. El punt del meu pare, s'ha de saber que els orígens del meu pare són orígens molt humils, família obrera, família, sobretot el meu avi era un home de... era un gallec que ha arribat a Barcelona, a mitjans, crec que arriba al 34 a Barcelona, i fill de la Rosa Montalbán, també una anarquista, com reivindicava el meu pare. Eren dues persones que es van conèixer gairebé d'una forma terrible, perquè la meva àvia estava casada en aquell moment, i els bombardejos, em sembla que són del 37 o el 38 a Barcelona, mor el seu marit. El meu avi, em sembla recordar, era amic d'aquest marit mort, i bueno, suposo que el dolor, això fa que la gent doncs tingui relacions o tracti de calmar el dolor d'una altra manera, no? I fruit d'aquest retrobament una mica accidental, doncs va néixer el meu pare. El punt és que el meu pare és un nen nascut el 14 de juny del 39, però legalment està inscrit el 27 de juliol del 39. Primer perquè el meu avi l'havien agafat a l'intentar tornar a Espanya un cop s'entera del naixement del meu pare. Torna, ell estava a França amb un bitllet per anar-se'n a Mèxic, ell s'entera que neix el meu pare, que ha nascut el meu pare, i intenta tornar a Espanya, pensa que per Irún serà més fàcil, però llavors a Irún una persona, el meu avi havia sigut policia, una persona que ell havia detingut, el reconeix i llavors li fan un consell de guerra, i llavors està 5 anys a la presó. Clar, era un matrimoni que no estava casat, per tant el nen podia acabar doncs com a fill il·legal, i llavors el que fan és, bueno, legalitzar el fill a base d'un matrimoni, i el meu pare legalment és el 27 de juliol del 39. Durant la seva infantesa és un nen del Raval, estudia a l'escola que hi ha a la plaça Padró, és un nen de tant en tant fa viatges amb l'escola, allò, surten d'aquell barri que és com una espècie d'illa, no? Creuen la frontera de Sant Antoni. És com si és un barri, jo sempre dic que sembla que normalment les muralles estan per protegir la ciutat, els llocs, la ciutat des de la gent que ataca de fora. El barri xino se'l va al revés, que fos una muralla feta i construïda per protegir a les ciutadans que vivien fora del barri xino. Sortir d'aquell barri va ser per ell com els primers viatges. Vam trobar, quan feia uns 2 o 3 anys que va morir el pare, ens van enviar unes fotos anònimes, i allà es veia el pare tot cofoi amb els seus amics de l'escola, devia tenir 12 anys, el primer viatge que va fer a Vallvidrera. D'aquí li venia aquesta obsessió per Vallvidrera, on primer va portar a Carballo i després hi vam anar-hi tots. El curiós d'aquesta fotografia que vam rebre va ser... la vaig mirar i li vaig dir a la mare: vols, fixa't en una cosa. I la mare es va apropar i em diu: què? Dic: mira què hi ha darrere de la fotografia de grup dels nens de l'escola Raval. Va mirar, i darrere aquesta fotografia hi ha la futura casa dels meus pares. Sí, semblava com una espècie de premonició.
aquell viatge el va marcar, però si el primer gran viatge del meu pare, el primer gran viatge és la universitat. Es pot dir que els meus avis van treballar, van tenir professions molt dures, la meva àvia era modista o cosidora, treballava fins a altres hores a la nit, inclús tenia un dit escapçat per la feina de cosidora. El meu avi havia tingut diversos oficis, havia treballat al moll, descarregador del moll, havia sigut cobrador de segures d'enterro. Era una família molt desestructurada, una família, allò que se'n diu, predadors de la guerra, com la majoria de la gent del barri. Però una cosa que va tenir molt clara el meu avi és que el que volia és que el meu pare tingués una feina millor. El meu avi volia que el meu pare fos treballador de la caixa, perquè deia que les caixes... Allà es cobra i ja pagues i 14 pagues a l'any i és una feina segura. Per sort, el meu pare, que estava destinat a fer ciències, per sort va tenir una professora, que es deia Carmela, em sembla recordar. Carmela va un dia parlar amb el meu avi i li va dir que ella creia que el meu pare tenia moltes virtuts per escriure. Llavors el meu avi li va posar una condició, li va dir al meu pare, val, jo et canviaré a lletres si ets capaç de treure tot el curs de lletres a l'estiu, el curs anterior. I ho va fer, es va treure el curs i el va canviar i va poder estudiar lletres. De tots els nens que van estudiar amb ell, l'únic que van anar a facultat va ser ell. Va ser amb 17 anys, va fer jo crec que és el primer gran viatge que fa, que és creuar a Sant Antoni per anar-se'n a la facultat. Devia ser un viatge magnífic perquè el dia que va entrar el meu pare va descobrir el seu pare amagat darrere una columna intentant veure com entrava el nen a la facultat, no? Era el triomf d'una família molt modesta, veure que el nen entrava a la facultat era un triomf per tothom. A la facultat és on va conèixer la meva mare. Abans havia anat, va estar també, va fer un curs de periodisme a Madrid, que és on es feia llavors. Allà va militar en el Felipe, que és el Frente de Liberació Popular. Va tornar, va entrar al PSUC de la mà de la meva mare, perquè el meu pare no era militar, la meva mare ja havia el PSUC des del 57, i el meu pare entra al PSUC, després de passar diverses proves, perquè és clar. Per entrar al PSUC clandestí s'havia de moltes proves i ell ho explica moltes vegades, no, el viatge que li van fer amb el sacristán i el Fontana per Collserola, no? Fent-li preguntes i veient si era un tio de fiar. Es veu que el meu pare parlava poc i somreia i reia massa en les reunions i això feia, consideraven que era una mica dubtós, no? Podia ser un infiltrat. Però finalment va entrar al PSUC, es van casar els pares, per l'església, evidentment. Sembla que se'n van anar de viatge de noces de Sitges, crec. I després, res, al cap d'en Sau, que portaven 4 o 5 mesos casats, van participar en una manifestació a Barcelona a favor dels miners d'Astúries. Allà els van agafar, van posar a cantar Astúries, pàtria querida, i llavors els van agafar dintre del que és la facultat, la central, i van tenir un judici i la mare va estar 6 mesos a presó i el pare el van condemnar a 3 i va acabar a la presó de Lleida. A la presó de Lleida finalment va estar un any i mig, perquè va morir Joan 23, va poder sortir, va haver una espècie d'amnistia, això que està ara, no? Una amnistia, i van sortir bastants condemnats, i la mare se'n va anar molts mesos a estar amb el pare a Lleida per fer-li, van ser un any i mig, va ser profitós. El pare va aprendre italià a la presó de Lleida, va aprendre a fer destil·lats amb alcohol i pells de taronja, de tant en tant cuinaven també. I allà va escriure un llibre que es deia Informes sobre la informació, que és un llibre que curiosament quan jo vaig entrar a la facultat el teníem com a llibre de base. I el pare sempre em deia, però de verdad están locos, has pasado 20 años, no tienen nada nuevo.
Sí, després de 20 anys encara s'és... ell ho deia com una miqueta com, ostres, és que algú, hi ha hagut d'aparèixer algú en 20 anys que es pugui utilitzar altres llibres. De la presó va sortir amb circumstàncies molt difícils, perquè no deixava de ser un pres polític i això significava que no podia treballar als llocs on ell volia. Va estar treballant a revistes com la Larús, a Espasa, una miqueta perquè se li havia prohibit treballar amb revistes polítiques. Inclús amb així era molt murri. Jo crec que en aquesta època és quan ell decideix inventar-se, escriure molts pseudònims, com el pseudònim com un punt per poder estar amagat o per poder dir més coses. I és molt divertit perquè en un temps, en aquella època, el deixen escriure un lloc que es diu Hogares Modernos, i llavors ell es dedica a fer articles, però també amb pseudònim, i es posa Jack el Decorador. És curiós tot el tema dels pseudònims, perquè ho mantindria gran part de la seva vida. I em recordava aquí, la mare l'altre dia li vaig preguntar, hi havia el Sixto Cámara, que va ser del Triunfo, hi havia Carlos I d'Espanya i Nada d'Alemanya, n'hi havia un altre, Baronesa d'Orsí, al final ho va fer com un joc. Inclús un llibre que s'ha publicat ara, que és Crònica Sentimental de la Transició, originalment havia estat escrit amb molt d'aquests pseudònims, es van treure perquè els temps doncs, són uns altres, però sí que va utilitzar tots aquests pseudònims per escriure. Una miqueta també per manifestar una miqueta també tot el tema de la censura. Aquest llibre, el de Los papeles del Mossén, és un llibre molt interessant perquè és un llibre que està escrit per un Manolo, pel Manolo 64, o sigui, el Manolo que està censurat, que no pot escriure. I és un llibre en el qual es nota molt la clandestinitat, es nota molt que està escrit des de la ràbia de la persona que li agrada escriure en altres mitjans i es veu obligat per qüestions polítiques a escriure en mitjans doncs, que l'únic que fa és portar un plat de taula, mai millor dit. El primer vegada em sembla que a meu pare li donen el passaport, és l'any 69 crec, li donen el passaport, és la primera vegada que pot permetre's el luxe de sortir d'Espanya. La gran oportunitat del meu pare li arriba amb Crònica Sentimental d'Espanya. Era un projecte que feia, em sembla que l'havia presentat feia un any i mig, i no li havien dit res. Un estiu, que estàvem estiuejant a la fosca, va rebre una trucada del César Alonso Los Ríos i que li va dir que si aquell projecte que havia presentat, si era capaç de tirar-lo endavant, si volia tirar-lo endavant, i a partir de llavors és segurament quan ell li comença a canviar la vida. L'entrada a Triunfo, on evidentment, a part d'escriure crònica, escriu molts llibres de futbol, molts articles de futbol, on tota aquesta espècie de ple que li dona els pseudònims els porta a terme, escriu articles de tot, i segurament és la primera vegada que un escriptor o un intel·lectual o un periodista escriu un article intel·lectual sobre futbol, que és l'article que encara recorda molts periodistes, aquell que es diu Barça, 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 on ell s'inventa allò de l'Ejército Desarmado de Catalunya, de Barcelona. Per això és una persona tan moderna al principi, perquè és capaç de parlar de coses que la literatura no parlava, a parlar-ne. Crònica sentimental, en el fons, són unes cròniques on la memòria és fonamental, on hi ha el món de la seva infantesa, on hi ha les coples que escoltava a la ràdio de la seva mare, quan escoltava allò de la senyora Francis, no? Mi querida amiga, jo també ho recordo, això de la meva àvia escoltant el Mi querida amiga, aquelles cartes terrorífiques, machistes i terribles. I tot això apareix a Crònica Sentimental d'Espanya al mateix temps que és capaç d'estar doncs, també a l'avantguarda doncs, també de lo que és els nous moviments del rock, evidentment de tota la cançó francesa que ell tant estimava, amb Brassens. Per cert, en el llibre aquest hi ha una fotografia d'ell que té 17 anys i apareix fumant pipa. Jo no sé si la pipa està plena o no, però la pipa queda estupendament i és molt Brassens allò i Sartre. L'entrada a Crònica Sentimental d'Espanya li va significar un abans i un després. A partir de llavors jo crec que ell se sent ja
un periodista amb totes les de llei. És capaç de escriure on vol, parlar del que vol, evidentment el va censurar darrere, i amb un redactor que li marcava el temps. Per cert, aquest César Alonso Ríos, que amb ell després muntaria una revista, es diu La Calle, una revista marxista, es diu La Calle, el César Alonso Ríos va acabar, com tants seus companys de viatge, va acabar escrivint a La Razón, em sembla recordar, o a l'ABC, i apostant obertament per l'Aznar i per tota aquesta gent, i per Vox i companyia. O sigui, els viatges a vegades són insospitats. Després de treballar a Crònica, va entrar també a treballar a Teleexpress. A Teleexpress hi ha una anècdota molt bona, que és que el senyor Godó no s'enfiava massa del meu pare, perquè deia que era comunista i que era un personatge perillós dintre del diari, i el pare sempre deia que recordava com el va defensar molt el Manuel Ibáñez Escofet, que era el director de Teleexpress, i la manera com el va defensar va ser, va agafar el senyor Godó, el va portar, hi havia el pàrquing del diari, hi havia el 124 del meu pare, i el Escofet li va dir al Godó: "Vostè creu que un comunista tiene un 124? I així va ser com el senyor Godó va dir que molt bé i va continuar treballant amb el meu pare al diari. L'any 74 també es funda la revista Por Favor. És un dream team bestial de gent. Allà hi ha el pare, hi ha el Jaume Peric, hi ha el Joan Mercè. D'allà comencen a sorgir també noves veus com la Maruja Torres, Martín Morales, també hi ha Forges. És una revista molt divertida, en la qual es divertia molt també. Normalment sempre fotien els consells de direcció amb un whisky. Sempre el pare em deia, sempre la Maruja Torres solia entrar al seu despatx amb un whisky al cap i deia: "Creu, Manolo, que m'ha subit el whisky a la cabeza?" S'ho passaven bé, però al mateix temps sempre estaven supeditats a la censura. La revista la van tancar 4 mesos. Em sembla recordar per una portada que deia "Autonomia sí, autonomia... Autonomia suya sí, autonomia no." Em sembla que era així. La revista la van tancar 4 mesos. Total, van aparèixer 4 mesos tard, i la portada ja estaven tots els del Consell de Redacció de la revista, però tots els homes estaven morats a la cara, amb els braços escaiolats, la Rosa Esteve, la secretària embarassada, si van sortir tots, ahir el titular era "Hemos vuelto", i estaven tots massacrats a hòsties. Va ser un període complicat, perquè va ser allò el tardofranquisme, amb l'inici d'això que tothom diu la transició, la transició que nos hemos dado entre todos, no? Un període, la revista estava situada a Plaça Castella. Jo com a nen sempre recordo que hi havia, com a fill de persones militants, jo tenia certa por. Molts cops pensava: "I mira que perquè meus pares no es dediquen a altres coses que a mi em doni més tranquil·litat." El pare arribava de Por Favor a vegades dient: "Mira, he tingut la visita d'Alberto Royuela, que era un militant ultra, i no, ha entrat al meu despatx, m'he dit que no me preocupe, que a mi no me passarà nada i a la revista tampoc." Dos anys més tard, els grups controlats per Royuela van posar la bomba al Papus, i el Papus estava just a uns 30 metres a Por Favor. Per tant, aquesta por a vegades era certa, sempre hi havia por. Per què el Papus i no Por Favor? Jo crec que perquè Por Favor era molt, massa intel·ligent per aquesta gent d'ultradreta i no acabava d'entendre les bromes. I el Papus era més sanguinari, però Por Favor que havies de tenir certa cultura i aquesta gent d'ultradreta no tenia massa. En aquesta època també entra a treballar a Interviu. Entrar a Interviu és una plataforma brutal de cara a lectors, perquè la revista va arribar a vendre 1 milió d'exemplars, segurament més per la portada que pels textos, i sobretot per les carnisseries que venen a dins. Però bé, era una revista que intentava equilibrar el tema intel·lectual amb el tema, diguem, més gore i amb el tema més d'allò de l'Espanya del destape. D'Interviu, una que em va explicar el meu pare, molt, molt bona, és: va fer una festa d'Interviu i l'Ascensio va convidar a tothom. I llavors se li va costar d'aquests típics tios que sempre li agrada estar amb la gent que mana, no? Per demostrar la seva gran amistat amb l'Ascensio, allò, la germanor que tenien, fa així l'Ascensio i diu, Antonio, diu: "I esa puta quién es?"
I l'Antonio diu, esa puta és mi mujer. Bueno, l'interviu era mica això, era... En aquest període dels 70, el meu pare inventa un personatge, que és el que el faria, diguem, universal, si es pot dir així, que és el Carballo. Carballo neix al 72, amb un llibre que es diu Jo maté a Kennedy, però és un personatge, diguem, més residual, no, no té el protagonisme principal. El primer llibre de Carballo és Tatuaje, que és fruit d'una aposta. Amb un amic seu s'aposten que és capaç d'escriure un llibre en 15 dies. I el fa i apareix Tatuaje. Fer un llibre de novel·la negra en aquella època no era fàcil, perquè la novel·la negra, sobretot pels sectors més intel·lectuals, estava considerat com una novel·la gairebé de tercera divisió, això de lladres serenos, literatura a baixa qualitat. Però en el temps s'ha mostrat que la novel·la negra és la novel·la que tracta millor el que és, o que reflecteix millor el que és la societat. La novel·la negra pots tractar de tot. Pots tractar... I el pare això ho va fer. Carballo es va convertir des del seu inici en una crònica d'Espanya. No sé si sentimental, jo crec que una crònica derrotista d'Espanya, una crònica d'una persona doncs que havia cregut allò de que el futur seria molt millor. Bueno, i aquesta frase famosa, no, del pare, que és contra Franco vivíamos mejor, no? Que és també és això, no? La realitat, no? El que ens imaginàvem, el que va ser, doncs hi ha un món. Amb Carballo es va permetre dues coses. Fer una crònica del país, introduir la novel·la negra a Espanya, la novel·la mediterrània, que s'ha dit després, no? Màrqueris, Camilleri, una novel·la on apareixen a part dels crims com a excusa, perquè els crims són una excusa per parlar d'altres coses. Es permet doncs convertir el detectiu en cuiner, una de les seves passions, evidentment el bon veure. Amb Carballo també hi ha la possibilitat, jo sempre ho he dit, per mi el Carballo era com el tiet que venia d'Amèrica. O sigui, venia Carballo i m'ho passa, n'anava. Sensació de que era una mica l'alter ego, no? Tot allò que la marca Vázquez Montalbán no podia dir, doncs ho deia Carballo. Carballo era un personatge més lliure que el meu pare, moltes coses, no? Era els orígens els mateixos, era el mateix pare, amb els mateixos gustos i sobretot tan desencantat com el meu pare. Lo qual jo crec que va ser el millor psicòleg del meu pare, va ser Carballo. I gràcies a Carballo va fer una cronologia, una biòpsia d'un país i d'una societat. Un d'aquests Carballos, que és el Los Más del Sud, li permet, evidentment, popularitzar el personatge i sobretot, com deia ell, el premio no s'ha permitit, li deia a la meva mare, no s'ha permitit, Anna, no tenir-nos que irnos al Brasil, perquè havien comprat una casa a Vallvidrera i sempre deia que el premi havia sigut, gràcies al premi no ens havíem hagut d'anar al Brasil. Va ser el gran salt popular, però fins i tot amb el premi, amb una novel·la que ara es considera com una novel·la de les millors novel·les del segle XX a la literatura espanyola, va ser denostada per molts sectors i molts crítics literaris. Inclús va aparèixer una crítica salvatge del Ferran Monegal i el meu pare, com era així, a la següent novel·la, a la següent Carballo, sortia Carballo, es netejava el cul amb una crítica del Monegal. Després es van fer amics. Però el fort de Carballo és que el reconeixement de Carballo va venir per França, no va venir per Espanya. Va ser arrel d'una traducció a França, el llibre va tenir gran èxit i gràcies a aquest èxit es veu que si vas a França després pots tornar amb més amb la seguretat de que aquí segurament la gent llegeix les coses d'una forma diferent. I es va fer finalment, Carballo va trobar doncs, segurament l'encaix a un món de la literatura que anava bastant orfe de novel·la negra. Ara hi ha molta novel·la negra, no hi ha cap autor a Espanya que no tingui una novel·la negra sota el braç. I si no la fa, ho sembla. Vull dir que és un gènere, multigènere, tan útil i tan difícil al mateix temps que no hi ha cap autor que tingui la temptació de fer-ne una. Que surti bé és una altra cosa, però hi ha la temptació.
L'arrelament de Carballo es nota amb diverses anècdotes que recordo molt. Hi havia una senyora a Vallvidre, que encara està viva, una senyora que sempre pujava amb el meu pare a autostop, perquè el meu pare parava tothom que feia autostop, que va arribar un dia a casa, va tocar el timbre, i va aparèixer el meu pare i li diu: «Senyor Manuel, senyor Manolo», li diu. Diu: «M'han robat les joies, vengo usted para que me las encuentre». I el pare li va dir: «Mira, escolta, jo escric, però no les trobo». I després recordo un dia que va arribar un suec, abans que Ikea apareixés a les nostres vides, va aparèixer un suec despistat, i va tocar el timbre, el pare el va rebre, tal, va estar parlant, i el suec li diu: «M'agraden molt els seus llibres, perquè a Suècia tenen molt èxit, però jo el que trobo és que 100 novel·les tan bones, per què li poses vostè títols tan dolents?». I el meu pare diu: «Títols dolents, perdoni, però jo m'ho treballo molt, els títols, no? Pàgaros i Bangkok, tal». Diu: «No, però si a Suècia totes es diuen Muerte en Barcelona, Muerte en Madrid, Muerte no sé dónde». Dic... I llavors, a partir de llavors, van amb compte amb les traduccions, sobretot amb els títols, perquè li colaven uns gols brutals. També als anys 80, quan ell ja està, diguem, considerat un dels millors autors de novel·la negra, quan el meu pare comença a publicar totes les novel·les de la memòria. Jo mira, hi ha El pianista, hi ha Los alegres muchachos de Atzavara, sobretot acaba amb Galíndez, per cert, que era un personatge, meu pare sempre arrossegava personatges al llarg de la seva vida, no? Galíndez ja era un personatge que el fascinava des que ell estava a la facultat, des que el van matar, no? Sempre preguntava com és possible raptar un home a la cinquena avinguda de Nova York, que ningú digui res, que ningú se n'enteri. Aquest personatge el va portar al llarg dels anys, i l'any 90 publica Galíndez. Quan el meu pare publicava un llibre, diguem que l'obsessió es feia col·lectiva. Jo en aquella època, quan abans de publicar Galíndez, jo vivia a Nova York, van venir els pares a veure'm. El pare tenia les galerades del llibre, i un viatge de tres vam acabar sent quatre, que era la meva mare, el meu pare, jo i Galíndez. I així era una miqueta amb tot, no? Era obsessió. Llavors aquesta sensació jo tinc, que jo formo part d'aquestes novel·les perquè les he vist créixer, les he vist desenvolupar i les he viscut com si fossin meves gairebé. Però sobretot aquesta, l'aparició de Galíndez és el seu culmés, on es veu reconegut, on guanya el Premi Nacional amb Galíndez, doncs després guanyarà un Premi Europeu amb Galíndez, i diguem, és el moment, juguem amb Galíndez, on ja se'l considera un autor amb tots els honors. Fins llavors era un home que era, diguem, que era sospitós, no? Un tio que parla de copla i parla de futbol i escriu novel·les de llars i serenos i això. Bé. Però sobretot, un cop apareix El pianista, que és una novel·la que té una estructura molt complexa i és una novel·la molt, molt brillant, i després ja apareix Galíndez, ja diguem que ja té el lloc que es mereix. Després rebria el 2000, l'any 95, rebria el premi, la medalla d'or, la del... I vull dir que ja estava instal·lat. En aquest temps, evidentment, és molt important la seva incorporació al País, les seves columnes del dilluns. Venia del periòdico, on l'havien castigat. El van castigar a principis dels 80, el castiguen i el posen a escriure articles de televisió. Tampoc ha sigut un càstig, perquè hi ha grans, no? Vull dir, és que llegir gent com la Mònica Planes o el Sergi Pàmies, no? Es pot fer articles fantàstics sobre televisió, però hi ha un punt de càstig, i en aquest moment en el qual ell es sent castigat, rep l'oferta de treballar al País, i evidentment des d'aquell moment El País és el seu diari, i allà és on acaba, i s'acaba fent el dilluns. El dilluns és el dia de la columna de Montalbán, no? Què dirà Montalbán avui? Què dirà Montalbán avui? El País, per cert, va publicat avui,
com a diari del meu pare, se li ha donat, s'ha publicat avui les primeres pàgines de la novel·la, El país on és on crea, diguem, aquesta espècie de galàxia montalbaniana, que n'hi ha la galàxia montalbaniana on per la manera com escriu els articles, perquè és una persona que això és molt difícil, que obre i tanca els articles d'una manera única, que té l'estructura de l'article al cap, i això no és fàcil, és fruit d'escriure molt, ha escrit molt, com he pogut veure amb tots els llibres que ha escrit, és una persona que combina molt bé el ritme dels articles, i això es nota, però al mateix temps té un background cultural que jo no he vist mai a ningú. És una persona amb uns coneixements, unes lectures fantàstiques. A més, me n'he adonat molt que en aquest llibre, el que es publica el dilluns, està totes les lectures que va fer de joventut. És un llibre escrit al 64 i allà està tot. Si la gent que ha estat a casa de ma mare, hi ha una part de la sala, allà estan tots els llibres del meu pare, els llibres que va llegir quan era jove, que ella es va encarregar després de tornar-los a enquadernar, perquè estaven vells de tant tractats i de tant llegits. I allà està tot, tots aquests llibres que estan allà a la biblioteca estan en aquest llibre. És un home amb una memòria brutal, però amb una intel·ligència sobrenatural, i tot això està en els seus articles, i en els seus llibres, i en la seva poètica. És un home que va fer de la curiositat i per conèixer el món una de les seves armes per poder parlar de tot i bé. Segurament tothom el recorda com el Carballo, el gastrònom. El meu pare sí, era un gran gastrònom, li agradava molt cuinar. Sempre deia que ell havia après a cuinar perquè la meva mare no cuinava i per no morir-se de gana a casa. Deia això? La mare cuina, eh? Però llavors el pare és el que s'encarregava de cuinar. Però jo crec que tenia tota aquesta cosa, li agradava el món dels sabors. El meu pare sempre que anava a fer un viatge, el meu pare era un gran viatger, i com a gran viatger la mare també era gran viatgera, i com a viatgers també em van inculcar aquesta molt pels viatges. Una de les coses que feia el meu pare quan viatjava és anar a veure els mercats dels llocs, no? Perquè deia que els mercats, per conèixer bé una ciutat o una població, havies de visitar el mercat. De tant en tant també visitàvem, que això era una cosa que ens agradava als dos, visitàvem algun cementiri, perquè a mi m'encanta visitar cementiris, i un dels grans viatges que vaig fer amb el meu pare, vam fer un viatge per Perlaixets, ell i jo, ens ho vam passar bomba d'anar d'un lloc a l'altre, perquè érem molts mitòmens els dos. Però la gastronomia segurament li venia de la seva mare, la Rosa, una dona que, com diu la meva mare, és la dona que millor preparava les llenties del món. Inclús deia, el teu pare els ha arribat a superar. I com a nen que veia la seva mare cuinar, doncs va agafar la passió per la cuina, que després va portar doncs a fer molts llibres, a fer molts assajos sobre la cuina, i aquella la resurrecció d'un bacalao, que sempre deia que el bacallà és la demostració de que la resurrecció és possible. No? I després va fer Carballo cuiner, es va publicar el llibre Receptes a Carballo, va fer molta teoria sobre la cuina, era una persona que tenia molt eclèctic, moltes coses, era molt transversal amb els gustos de cuina, era capaç de publicar L'art de menjar a Catalunya, on recuperava la memòria dels gustos a Catalunya, però al mateix temps una persona que, per exemple, veia en persones com Ferran Adrià un potencial enorme. Vull dir, i molts cops també se'l va criticar per això, amb el sentit de dir, molt parlar de cuina popular, però estàs potenciant un senyor que només fa química. El meu pare no veia química amb aquell senyor, el que veia era una evolució dels gustos. No? Tot això el va fer un dels grans gastrònoms del país. Jo crec que de figures literàries de la gastronomia, que no és una gènere molt complexa, hi ha hagut el Néstor Luján, que és una figura a recuperar, i el meu pare, evidentment Pla, però són gent que, a part d'explicar
els plats, les coses, explicava el per què. Perquè som, sempre deia això, deia el plat, també som el que mengem. Per tant, quan si parlem de gastronomia, el que estem fent és un retrat de la nostra societat i del nostre passat i de la nostra memòria. Hi ha intents de recuperar la memòria. Avui dia jo crec que es quedaria una mica sorprès de la situació de tota aquesta gastronomia del passat o de la memòria gastronòmica, que l'estem substituint per una gastronomia a vegades que es confon amb globalitzada, molt estranya, no? De viatgers que estan dos anys a Barcelona, se'n van, i els deixen un llegat gastronòmic que no té res a veure amb la ciutat, que pots trobar a qualsevol ciutat del món, pots trobar el mateix a qualsevol ciutat del món. I això és preocupant perquè es perd, la gastronomia és identitat i s'està perdent la identitat de les ciutats. Se costa molt trobar aquí a Barcelona un lloc que faci la bomba de Barceloneta, o uns canelons de Rossini, aquestes coses, no? Costa moltíssim. Inclús ara jo crec que amb el temps l'únic lloc on trobarem una bomba de Barceloneta és els xinos, que són els que han comprat els bars i estan fent el mateix que abans, no? I llavors els haurem d'agrair encara que estiguin mantenint el que és la cultura popular gastronòmica. També a la part d'assaig, l'assaig amb el pare, que va començar aquest informe sobre informació, i va fer molts assajos sobre, per exemple, la història de comunicació social. Hi ha el panfleto des del planeta dels simios, va publicar el llibre La passionària i los siete nanitos, un polac con la corte del rei, Juan Carlos, i Dios entró a La Habana, que és aquella reflexió que fa ell sobre l'arribada del papa a La Habana, que per cert li van posar micros a La Habana, a la seva habitació, sí, estava controlat per serveis secrets cubans. Devia ser poc marxista o així. També la fase feta periodística, evidentment Teleexpress, com hem dit, com el Triunfo, La Calle, que és aquesta que va fundar amb el seu amic, que va acabar escrivint La Razón. I, evidentment, el futbol. El futbol. El meu pare és de futbol. No deixava de ser aquell nen, no? del barri xino, doncs que veia aquells cartells enganxats als comerços, no? Del partit de futbol del Barça contra algú, segurament amb el dibuix del Kubala. Era una mica la generació del Kubala Moreno Manchón, del Serrat. Per cert que va ser, també va escriure un assaig, va escriure un llibre sobre el Serrat l'any 73. I el futbol és el primer, segurament dels primers intel·lectuals, doncs, que té una visió intel·lectualitzada del futbol, en el sentit que no només vas a veure un partit on juguen 11 contra 11, sinó també estàs atent a tot el que rodeja, des del poder fins a la reacció dels seguidors, fins a, evidentment, tota la passió del culer, no? I tot això va convertir els seus articles periodístics, on diuen els periodistes esportius que tots s'han nutrit de la manera seva del pare. T'ho diu el Ramon Besa, sobretot el gran era del meu pare, que és el Sergi Pàmies. No? Tots han crescut amb la manera d'escriure articles de futbol del meu pare. El Pàmies va treure un llibre fa poc, que si són a les 3 o a les 2 són les 3, que és un llibre fantàstic, on hi ha una anècdota, bueno, hi ha unes pàgines que explica el viatge que va fer el meu pare a Canadà, en el qual tot el viatge des de Barcelona fins a Canadà no es parlen. I es coneixien, no es parlen, perquè els dos són tímids i de pensar, escolta, no entraré a l'espai vital d'aquest, no sé què s'emprenyi, i no es parlen tot el viatge, arriben a Canadà i finalment es dirigeixen tres frases a l'autobús que els porta a l'hotel. Després el viatge és molt curiós perquè el Pàmies s'acaba fent d'intèrpret de francès al meu pare i però el Pàmies sempre fica en aquelles pàgines que el meu pare li diu: mira, oye, es que tengo que entregar un article para el País, en media hora abajo y seguimos tal. I el Pàmies va dir, bueno, va pensar mitja hora, vale, el farà mitja hora però serà una merda. I no, diu, quan va arribar a Barcelona, va llegir l'article i diu, era perfecte. En mitja hora havia estat un article perfecte. I és el que parlava abans, de l'estructura dels articles, de tot el coneixement que tenia, tot el bagatge cultural que tenia a la memòria. Tot això
Bueno, desapareix el 2003. El pare sempre em va dir una cosa, em va dir un dia, els últims anys parlàvem molt, i un dia em va dir, dels llibres que jo he escrit, segurament 5 o 6 mereixen aguantar el pas del temps. I em va dir, m'agradaria que m'ajudessis a mantenir viva aquesta memòria d'aquests llibres i tal. Li vaig dir, bueno, amb el que pugui ho faré. Jo estic amb això, estic intentant. És molt difícil mantenir la memòria viva d'un autor quan ja no hi és, sobretot en aquest temps on el missatge és tan ràpid, on tot són titulars, on tot funciona, el que existeix avui demà ja no existeix. Costa molt fer conèixer la figura del Manolo a les noves generacions, perquè a les meves teníem la sort que teníem els objectes. Si estàvem a casa, teníem els discos dels nostres pares, els llibres dels nostres pares, i llavors sabíem que existia aquest passat a base de tocar aquests discos, posar-los, llegir aquest llibre, però avui dia tot està en un mòbil. I si no poses la paraula justa en el mòbil, això no apareix. Per tant, si una persona no sap que existia un senyor que es deia Vázquez Montalbán, mai apareixerà al seu mòbil. I això és el complicat. I segurament una de les meves funcions és intentar que arribi el pare a les noves generacions. El pare va morir el 18 d'octubre del 2003. He vist que sortia informació, està equivocada. El pare no va deixar un testament dient que volia que llencessin les seves cendres a Cala Montjoi. El pare no va deixar cap testament, devia pensar, ja s'ho fotran amb les meves cendres. Però sí que va ser la mare que em va dir què fem amb les cendres. I li vaig dir a la mare, portem les cendres, llancem-les a un lloc on hagi disfrutat molt, i havia disfrutat molt el bulli i les vam llançar a Cala Montjoi. D'alguna forma era també pensar que el pare pogués seguir el que més li agradava, que era viatjar, i que seguís viatjant. I igual ara està al ventre d'un bacallà, o sigui que a saber. I bueno, és això, vull dir que és... reivindicar una figura com la seva és important. Té una cosa que és un avantatge respecte a l'altra gent, és que té obra escrita, i això és el seu més gran llegat. Jo sempre penso que no sóc partidari de conèixer els autors, més val llegir-los molts cops, perquè el conèixer se't cauen al terra. Però jo crec que el pare el pots conèixer a través dels seus llibres, el pots conèixer tal com era a través dels seus llibres, perquè tens la poesia, tens els assaigs, tens el periodisme, tens les novel·les, tens el teatre, va ser el teatre per ràdio, allò un que era Los ricos también lloran, sortia una telenovel·la i ella va fer una telenovel·la, una novel·la per ràdio que es deia Los pobres también sudan. Sí que és un home que va tractar tots els temes. Per tant, jo crec que reivindicar la memòria del meu pare, jo crec que es fa llegint-lo. I ara, per exemple, Nabona, que ara publica el llibre aquest, està fent una feina fantàstica de la mà de l'Ernest, que és recuperar moltes novel·les del pare i editar-les com Déu mana. Gràcies. Volia fer només un comentari que crec que tu ho podràs explicar més. Jo havia llegit coses d'ell, o les havia intuït, que no, la veritat és que no tinc la memòria que té ell, o que tenia, que sí que tenia una premonició que ell no volia morir-se molt, molt gran. I una de les pors, potser m'ho estic inventant, però jo crec que això ho havia trobat en una entrevista o algun llibre en algun lloc. Bueno, no volia morir-se gran, o pensava que no es moria gran, perquè meu pare va néixer amb un que se'n diu el cor gran, em sembla que es diu. No va fer massa per viure molt temps, no. Vull dir, que tampoc passa res, cadascú viu com pot i com vol, però sí que pensava viure més anys, almenys fins als 70, deia. Però passa que, bueno,
com que era tan callat, si es trobava malament no ho deia i així anem passant, no? I sí, segurament sempre pensava als 70, això la mare ho sap millor, però jo crec que va morir 6 anys abans del que ell pensava. Hola, bona tarda. Hola. Quan creus que té Carballo d'ell? Quan? Quan? Tot. Passa que al meu pare li ha agradat ser vengats ara. Però no, llavors, sí, Carballo era, tenia molt de meu pare, però era vengats ara. O sigui que sí, en el fons és això el que dic, era un alter ego i que li servia una miqueta per respirar. Per respirar i dir coses que segurament la marca, perquè al fons no acaba sent una marca, no? Perquè tothom espera que diguis les coses com les sols dir, no? Si no hi ha un punt. Però Carballo li servia doncs, per respirar una miqueta, això, no? Com anar al psicòleg i allà no? Treus les coses i et sents, no? Et sents bé. Quan anem al psicòleg, bueno, jo vaig i a mi em va molt bé, surto com nou d'allà. El Carballo destruïa llibres. Com triava els títols dels llibres que calia destruir? Es cremava? Sempre ell deia que no tenia una mania. Jo crec que va cremar llibres inclús que li havien agradat. És una miqueta com un acte de rebel·lia. Recordo una vegada va sortir a la tele i va cremar un llibre d'un autor de dretes. Com a part del programa i quan l'havia cremat diu, però no us preocupeu perquè tinc altre exemplar, no? sí, hi havia una mica allò d'emprenyar una miqueta i era un acte de rebel·lia també cap a la cultura i cap a... Ara no sé què cremaria. Telèfons mòbils? No sé què cremaria. Ah, per cert, que estem entre mans intentar fer una sèrie nova de Carballo i m'han proposat coses inverossímils, perquè clar, se l'ha de modernitzar de cara als nous temps. I m'han dit, per què no fem a Carballo bisexual? Li vaig dir, mira, perdona, però si vols que meu pare baixi i em foti una hòstia, comencem malament. I llavors, bueno, estan trobar, no, modernitat a base d'això. Dic, pues que Carballo és un tio, allò és com és, o sigui, li treus aquestes, no? És un tio al mica l'antiga i això, però té la seva gràcia. Pots modernitzar al voltant però a Carballo no li pots treure aquestes, no? Aquestes coses que forma part del personatge. Què tenia en Manuel Vázquez Montalbán d'Enfant Terrible? Jo crec que Enfant Terrible no va arribar a l'edat per ser Enfant Terrible. No crec que tingués la paraula Enfant Terrible, no. No hi havia un punt de provocació que deies, hòstia, no? Ves al cine, o ves, és alguna cosa, no crec. Inclús a vegades se l'havia intentat... dir que formava part de Boccaccio i l'Agost Divin i és que era com comparar, és que no tampoc es sentia l'Agost Divin perquè jo crec que ell sabia molt bé dels orígens d'on venia i la majoria de la gent d'Agost Divin no tenia res a veure ni amb la seva memòria ni amb els seus orígens, però no crec, no sé si ara seria un Infant Terrible, perquè pot ser, però llavors no recordo que fos una persona així. Hola, bona tarda. I els lligams i influències amb aquesta novel·la mediterrània que has parlat, que em sembla que hi ha tot un grup, una colla, penso per exemple amb el comissari Montalbano, no? Que és el més fàcil i dir. Quines relacions hi ha entre ells, com s'influeixen, com definiries aquesta novel·la mediterrània? Montalbano no neix de Carballo.
Montalbano és que Camilleri està fent un llibre on li costa molt l'estructura del llibre, llegeix el pianista que havia editat Celerio a Itàlia via el Xaixa i li obre un món. Llavors, com a dedicatòria, com a homenatge a aquest autor que li ha ajudat a tot això, li posa Montalbano al seu personatge. Tothom es pensa que és per Carvalho, no. La relació de novel·la mediterrània era molt amic de Camilleri i de Jean-Claude Tizot, que va morir només havent escrit 3 novel·les. Márquez em sembla que el va conèixer, no estic segur. Però el Camilleri em va explicar que una vegada es van trobar amb una xerrada que feien a Marsella i estaven parlant els tres i Camilleri, que tenia problemes d'incontinència, se'n va anar i quan va tornar va preguntar-li al meu pare Itzo, de què esteu parlant? I llavors el meu pare i l'Itzo li van dir, estaven parlant de qui mataria abans el seu personatge. Diu, mira, jo que era el més gran, sóc l'únic que està viu. Això em va dir el Camilleri. Per exemple, el Camilleri, que el Paco Camarasa estava indignat perquè va demanar una paella a la nit. No se demana una paella a aquesta hora. Ja. Sí, sí. Hola, bona tarda. Hola. Teniu algun espai on tota la producció del Manolo, sobretot periodística, al final hi hagi un recull antològic? Ho dic perquè és tan prolífic, era tan prolífic i que estava disponible per totes les causes. Vull dir que, sí. Ho dic perquè hem fet una mica de retrospecció a l'Associació d'Expressos Polítics del Franquisme. Ell sí. Va ser fundador i soci i he recuperat bastantes col·laboracions, articles d'ell a la nostra revista i són magnífics perquè són d'una gran actualitat. Sí. Ho dic per fer arribar o si ell mateix els tenia arxivats. Estan tots publicats a Debate, 3 volums. Tots, també aquestes col·laboracions? Sí, hi ha molts, molts. És que ho va fer, em sembla que va ser el periodista del País, no me'n recordo el nom, es va dedicar a buscar articles, en va trobar com 9.000. És una feina complicada, perquè al final el tio ja veia a mon pare per tot arreu. O sigui, deia, això és el Manolo, encara que no l'hagi escrit ell i no sigui cap pseudònim d'ell. Això és el Manolo perquè li reconec això. Però n'hi havia molts, com 9.000 articles va trobar. I gran part està publicada a Debate. 3 volums molt... Sí, sí. Molt bé, gràcies. Ara, segurament n'hi ha més, eh? Bé, i si de cas a la teva mare li passaré. Perquè el pare molts cops escrivia articles per associacions que no estaven i jo sempre li preguntava, tu com ho haces quan te piden la conferència o te piden algo, com lo haces para pedir, lo del tema del dinero, com lo haces? I em deia, si és una associació d'estudiants, una associació cultural, nada. Si me llevo un banco, todo. Deixarem aquí, no, Dani? Moltíssimes gràcies. Ja sabeu, tots els llibres que no us heu llegit, que no ens hem llegit, tenim l'oportunitat de fer-ho ara per conservar-ne la memòria. I si voleu venir el 17 fem la presentació. El 17, la presentació del nou llibre, que no ens has explicat de què va, no sé si... Fa la Central del Raval. Ah, molt bé. Sí. Los papeles de Atmosen. Molt bé. Sí, Central del Raval. No t'has explicat res, suposo que és per no fer espòilers. Haurem de llegir el llibre, no? Moltes gràcies. A vosaltres, gràcies per venir. Gràcies.